Sí. Nosaltres anem a votar en contra de la moció. I anem a votar en contra de la moció per el rerefons que hi ha darrere i perquè la moció el que lluís és la forma que en té el Partit Popular d'entendre la formació i el que és la qualitat dels serveis públics. Vaig a per davant que faig meues les paraules de la companyera de Ciutadans de que no és veritat que s'hagi reduït els diners, sinó el que s'ha redistribuït els diners perquè s'han creat fórmules de beques que abans no havia. M'explique. Abans existia una única beca, que és la Diputebeca. Ja està ahí, tots d'acord. En aquests moments n'hi ha dos tipus de beques, que és la Diputebeca, que és el mateix formato, mateixa quantitat, 500 euros, 2 mesos, coincidís bàsicament en el període d'estiu, juliol-agost, bàsicament, i se crea un nou format, que és una beca de postgrau, que se dota amb el doble de diners i se multiplica per 600 el temps de duració del mateix, de tal forma que si una, l'anterior, són 2 mesos, esta respon a un any. Evidentment, la Diputació, o el nou govern de la Diputació, del qual aquest equip de govern té 2 membres, el senyor Ruiz i jo mateix, no fem això amb la finalitat que els ajuntaments, perquè així són tots iguals, tots moros o tots cristians, en la distribució dels fons i del número de beques. No ho fem d'una forma aleatòria perquè considerem que no hi ha gent que tindre beques, no. Des de la Diputació s'ha rebut quantitat de sol·licituds d'alcaldies demanant que se reformulara el concepte de la beca. Per què? Perquè, una, la distribució que es feia abans, que també era per a tot el món igual, per a tots els pobles igual, responia a un criteri lineal, és a dir, els ajuntaments demanaven, havia una distribució de diners, fins a 3 milions en l'anterior convocatòria. I recalque lo de fins a 3 milions perquè l'actual el que diu és 2.900.000, és a dir, no és el mateix fer una línia que diga hasta que fer una línia que diga tanto dinero. ¿Vale? Ho dic un poc per a quan s'acusa de que s'ha baixat els diners. No, no s'ha baixat els diners. S'ha redistribuït i s'han creat noves fórmules de beques. Ara se fa una beca que dura un any i que per tant té més continuïtat. Ara s'exigeix que les beques estiguen dotades d'un projecte educatiu. Això què vol dir? Això vol dir que abans molts becaris, i no parle de l'Ajuntament de Burjassot, parle de tots els 266 municipis de la província de València, molts ajuntaments rebien, perquè quedava lleig no rebre aquesta ajuda i no aportar i no tindre aquests becaris, però de tots és sabut que molts becaris feien labors banals per a l'Ajuntament. Ara no. Ara el que se demana és que hi hagi un projecte educatiu avalat per la institució que estigui encaminat a l'impuls de la transparència i la participació ciutadana, a l'administració electrònica, a l'eficiència energètica, a la investigació, al desenvolupament, a la innovació en matèria del canvi climàtic i de les energies netes, a les smart cities, a la joventut, a la inserció social i a la igualtat, als projectes en matèria d'igualtat, plans d'igualtat, llenguatge inclusiu i violència de gènere, i o a projectes en àrees referides a la diversitat sexual i a la interculturalitat. Aquesta és la diferència entre el format de beques anteriors i l'actual format, que ara podrà ser la meitat respecte dels beneficiaris, però que seran més pràctics i que respondran als principis d'eficiència i eficàcia a la qual l'administració pública està subjecta, i a més tindrem un becari tot un any amb un projecte vinculat a una d'aquestes àrees. A més, no podem acceptar com a punt número 2 que damunt siga que l'Ajuntament amplie amb fons propis. No. Això serà una concepció d'entendre la formació i dels serveis públics. Nosaltres el que pensem és que el que caldria és que el govern d'Espanya, que és qui té la competència, anul·lara la llei de racionalització que impedís la contractació per part de les administracions públiques, tornar a crear borses de treball i a dignificar els serveis públics amb funcionaris traient les places corresponents. Això és el que creguem i per això nosaltres votarem en contra. Conclusió. Efectivament, estem davant d'un pressupost quasi semblant, no el 51% menys que vostès diu, estem davant d'una realitat que són, com vostè diu, 2 mesos en la qual quan venien els alumnes sense projecte pedagògic,
quan ja havien de pres o quan ja podien haver de pres alguna cosa, tot i que els funcionaris estaven de vacances, se tenien que anar perquè començava a setembre i per tant no fiem res, cosa que ara tindrem a uno tot l'any ajudant en el departament on toque, i no dubte vostè que aquesta tria serà de la forma pública, transparent, que este plenari va aprovar en aquest moment, com per cert va passar fa 10 dies en la comissió en la que vostè i tots els representants d'este plenari estiguérem encapçalades per la secretària per a triar una bolsa de treballs de peons, i evidentment que li tinc que treure a col·lació la llei de racionalització, perquè vostès, el punt número 2, el que volen és que amb fons propis de l'Ajuntament siga l'ampliació i, per tant, equiparen a l'anterior exercici el nombre de becaris. No podem acceptar-los perquè, precisament per aquesta llei de racionalització, el que ha fet aquest Ajuntament són parxes de contractació. I nosaltres, i quan dic nosaltres estic parlant de Compromís i el Partit Socialista, quanto menos, el que volem són uns serveis públics de qualitats que donen peu a tindre funcionaris que aproven una oposició en els principis de mèrit i de concurrència per a donar una bona qualitat al municipi de Burjassot. Per això votarem en contra.